I aquest divendres a l'Espai Can Alcover de Palma s'estrena L'incendi de les papallones. És el tercer treball publicat per l'actriu i poetessa mallorquina Agnès Llobet. Un projecte que uneix literatura, poesia, dibuix i teatre i que s'endinsa en fantasies, desitjos, obsessions i manies que tots podem reconèixer com a propis. I sentint la veu de tres pacients psiquiàtrics en qui l'autora va coincidir pel carrer durant la seva estada a Esplugues de Llobregat. Una cosa és el que un escriu i l'altra cosa és el que es veu des de fora. Jo he vist el que he vist i vosaltres veureu el que veureu. I si llegíssiu el llibre veuríeu unes coses i si veieu l'espectacle potser veureu unes altres. Això és el fascinant d'aquest projecte, jo crec. Aquesta barreja d'aquestes tres situacions. No has utilitzat la paraula horror, però aquesta cosa que te pot fascinar perquè no l'entens i a la vegada te copsa i dius... Aquí hi ha un univers que no sé si sóc capaç d'entendre, però a la vegada hi ha coses que de la mateixa quotidianitat podem reconèixer.